Aquell dia, avui... Això és Un forat. Els contes Escolta aquesta cançó. d'en Ritchie. Genial. Història de 4 sospitosos. Aquesta és la història d'una persona que va morir en un carrer. Aquell dia, les càmeres de seguretat van capturar els següents 4 sospitosos. A les 5 va passar una nena que jugava a pilota. A les 6, un mossèn que agafava una creu amb una mà. A les 7, un home amb un bat de beisbol. I a les 8, un home que caminava amb un bastó. Qui és l'assassí? La nena amb la pilota? El mossèn amb la creu? L'home amb el bat? El senyor amb el bastó? Ja he dit la solució. En els contes d'en Ritchie ens agrada donar suport a la gent que fa contingut. Així que aquesta setmana donem suport a Jacint Casademont. A la descripció d'aquest vídeo trobareu el seu canal. Ja ho sabeu, si no seguiu aquesta persona que us he mencionat, aneu-lo a seguir perquè val molt la pena. Moltes gràcies i fins al pròxim diumenge. Solució: l'home amb el bat. Ja que hem dit que és l'home amb el bat,